Joan, i on vas amb aquest parent teu? No, i està tranquil que és un parent meu, perquè em vaig dur tantes a l'escola que ja han quedat de la família. Ai, que te feixuga! Bé, que vendràs ajuda amb molta sort. Ves, a lo que me diguis. I això que em fas tu, escudella, puré, que... Això, de moment, ho amagam i ja veurem per què m'emplearem. No, no, dins l'escudella és bona, però m'agrada més un pot de costella baixa. Sí. Amics i amigues, tenim una Bel Bonnin, una gran amiga de fa molts anys i que ve de Petra, dona d'empenta i de sabres, que mos durà per totes les illes a conèixer món, que és el que m'agrada a Bel. I jo sí que m'agrada conèixer món. La qüestió no fer feina dins sort. No, és vera, és vera, nosaltres de les que no en patirem. I tu encara menys, perquè... No, no, no. Bé. Te pareix que aquesta crevassa la poden trossos ja? Faran trossos i quan anem ho repartirem un poc. I durem un pot de puré. Jo la tinc agafant. T'ajut, vinga. No porta. Ai, Déu meu! Bé, no te facin molt en fora, ara tornaré. Em vaig a fer una volteta. I on li pegues? On li pegues. Ho sabries tot si t'ho digués. Ara torn. Tot el dia. Ah, lo que bo, això, trescà. Vinga, estimada. Vinga, fins més tard. Això m'agrada. Compte amb tu, eh? Senyor Papa, senyor...